A la meva dreta hi ha Vicent Navarro, catedràtic d'Història Antiga. Però jo crec... S'ha de dir, Puri, és així. Dona també, però sobretot arqueòloga. Arqueòloga en majúscules. Però és que repartisses tu els títols d'arqueòleg ara o què? Mira-la, tota la mirada de neoconservador. I damunt esta operada, que aquestes mamelles no són seues. Íberos y romanos, todos son humanos. És que ella no s'equivoca mai, clar. Hem de reivindicar la importància de la dona en la història. No m'ho puc creure. Però jo calla ja. Però com se pot ser tan refill de puta? Què me parle? Demòstenes i jo dos. Carles, amor meu, que no puc, que la mala puta de l'Ochando m'han deixat una classe sobre els hitites. Sí, els hitites, sí, d'avui per a demà. Que m'ha tocat un menjar de rams i estava al vàter fent caca, que ni puc fer caca puc. Sí que està poc mantecoseta la Maria Jesús Riquer. Quin frigodedo. Me la como. I em faltava el dropo del catedràtic, sap? Que ausades que m'ha donat un bon any. Loli, bonica, ayúdame a preparar el PowerPoint, es que yo soy de la tecnología. ¡Vamos, que nos vamos a Creta! Lola, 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 ¿por qué te vas? ¿Por qué te vas? ¿Con quién iràs? Saps què estic pensant, bonica? I jo, no, que te'n podries vindre amb mi a Creta per l'anglès, que ja veràs que hi ha platges on pots fer topless i tot.